Bueno, fallers i falleres del Xemesí, gràcies a l'Espolí, ens trobem avui en el Capi Casal, en una falla molt especial, però que molt especial per a nosaltres, que és la del Convento Jerusalén. Ja anem a comentar-lo més o menys, esta barbaritat de falla que tenim així, ja veuran vostès, esta és una de les candidates al primer premi i representa pues, el Carnestoltes de Venècia. En ell hi ha diverses figures, aunque les grans, les centrals, encara no estan a la vista. Han ficat els plàstics perquè segurament aquests dies tindrem tornar per les matinades. De totes formes, podeu veure la quantitat de color només en una figura que té. Esta falla, si algo té d'especial, és que n'hi ha moltíssims detalls. Se necessita tot un matí per a poder veure els combinats dels colors. Hi haurà almenys, calculem, 20 figures grans i després allà dalt, on ja pareix que n'hi ha el remat, no, allà dalt del remat hi haurà un lleó que està suspès per l'aire. Per tant, jo convido a tots vosaltres del Xemesí a que vingueu a veure esta falla quan estigui muntat i quan puguem llevar els plàstics, perquè realment és un primer premi, jo per mi, quasi segur. Estem en una altra falla del barri de Ruzafa. Esta és calle Cuba, Literato Azurín, i esta sí que és una falla que així de les cendres és totalment nova, una especial totalment nova, que és una figura aviadora i diguem dir el color de la cendra seria el centre de la falla, que és un gris, un negre i un blanc. Una ratlla roja que se supon que seria pues, el perill de que fem una falla i fer-la nova. I al final, per donar un color que deu de ser els colors de les falles, és un homenatge del gran Dalí, que és la de Sueca, Literato Azurín, i segueix la línia aquestes modernes d'uns dibuixos, unes línies que li donen un cos a la falla molt personal. Com veureu, està tot per l'aire, la base acaba ahí en el cos del aviador i d'ahir torna a eixir, considerem una segona falla molt difícil perquè dona a molts jocs. La falla se desenvolupa ahí dalt a molts jocs i això fa que només el centre d'ahir aguante la quantitat de falla. Ja si ja és un altre tipus de falla, en este podem veure que és el tema pot ser la diversitat de les persones que estan en este món i predomina en l'estil. Bueno, i ja ens despedim de la falla del Pilar perquè els treballadors, com veureu ahir, estan rematant tot allò que l'AUIA de l'any passat i la d'enguany han embrat un poc les figures. Així després ens despedim desitjant que tinguin molta sort. Des del bosset fins de la falla. I així ens sorprèn totalment aquesta falla per els colors. Veureu que així el que prima són línies rectes i els colors molt definits, els colors a tope. Veureu que estan tots els colors, tota la gamma de colors els tenim així i de contrast va baixant el coixí que ja dona unes curves que antes no les han vist i ja el remat és al·lucinant. Este remat blanc d'un pilar, d'una base d'un pilar, imagineu-vos el contrast d'aquest blanc en el que al pujar vas agarrant colors. Una falla d'ací en aqua xorrana que no aspira a millorar o guanyar el primer premi, però sí a innovar. I aquestes falles els agrada molt innovar. Cada any fiquen algo diferent i és d'agrair que les falles també evolucionen. Bueno, al vindre a València tampoc és anar a veure les especials. Així tenim el que és començar una falla de barri. Una falla que l'important és conviure els fallers i les falleres i passar-se-ho bé. Lo menys és la falla, però de totes formes té el seu mèrit de que la crisi que hem tingut, esta falla avui estigui així plantada i esperem que l'ompliguin i es quedi a Saeta, perquè a Saeta és esta falla. Així que enhorabona d'este barri per fer aquesta falla. Estem parlant de lo que diguem de les falles alternatives o falles de barri, que són tan importants com les més grans. Esta falla lo important és el que unirà el barri i la seva festa, per tant, també és molt important esta falla com les grans. Mireu que és de línies més senzilletes i és una falla. La qüestió és divertir-se. Una altra falla que torna així a València al barri i això és important. Per fi tenim així a la meditadora. Conforme heu pogut veure, l'hem tingut que retocar lo mínim perquè estiga el que ha patit esta figura
ja veieu que la part de la base no està, es va cremar i així se va replegar, li ficaren, com tots sabeu, la mascareta i se l'endugueren. I ara ja està així retocant, no l'han acabat perquè, clar, ella també ha patit el virus que hem tingut, el Covid, per tant, se queda així. I ara ja l'espiritualitat i el que ens toca la fibra. Així tenim a la Mare de Déu, que d'ací uns dies estarà completament plena de flors, perquè realment devem de fer així l'homenatge a la nostra mareta, i ja per el que han passat, i esperem que no torni a passar, i esperen que els valencians vinguin i les valencianes a fer la seva feina. Mentre s'aguanta en peu el Micalet, punxant en el cel les estrelles assurades, baix la pluja de les traques i els masclets, València tindrà falles. I així ha sigut, València cremarà falles al setembre, on el foc d'un estiu abrasador donarà pas a la primavera més florida i esperada. Es veiem pronte amb Nen Espolier.